Molt bé, Oriol. Avui ets un dels convidats d'honor en aquest acte dels 11 de cada mes, en el qual t'han demanat que expliquis una miqueta quina és la teva posició en tot aquest procés. Ens fas un avançament? Bueno, dic que és un plaer venir i ser convidat a cada 11 cada mes. He vingut a molts com a qualsevol altra persona i avui també vinc com a qualsevol altra persona, però m'han dit que digui unes paraules, no? I en la línia que diré serà enfocat sobretot en la importància que tenim, la gent de peu, la gent de carrer, la gent dels barris, dels pobles, de les viles, que són qui realment aconseguien la independència, i la feina que tenim, més enllà del que pugui fer o no el govern, es voti el dia 9 o es voti més endavant. Jo estic plenament convençut que es votarà el dia 9, que la importància realment és convèncer mig milió d'indecisos, i aquesta feina és nostra. Aquesta feina és de convèncer la gent del nostre voltant, de convèncer els indecisos que coneixem, per donar-los arguments del que que demanem, que és la plena llibertat i la sobirania per poder decidir nosaltres mateixos sobre el nostre futur, ho tinguem. Per tant, realment, facin o no el que hagin de fer els que estan més amunt, perquè estan més amunt perquè els hem votat i els hem escollit. La importància real és la gent del carrer, i la nostra feina potser no és tant d'insistir o de preguntar quan votarem, sinó que estar preparats i mobilitzats per quan s'hagi de votar, posar el vot a la urna. Insisteixo que crec que serà el dia 9, defenso que serà el dia 9, confio plenament en que serà el dia 9, però l'important és no estar-se discutint sobre si serà el dia 9 o serà en plebiscit això, sinó fer tota la feina que hem de fer de convèncer aquests mig milió d'indecisos que són la garantia de que guanyem la independència, perquè la independència la guanyarem, n'estic convençut. Però si tenim un mig milió de persones més de les que tenim ara, serà un èxit absolut, aplastant, inqüestionable, que tot el món no podrà fer res més que donar-nos la raó i deixar-nos decidir sobirana i lliurement el nostre futur. Molt bé, Oriol, però tot aquest jovent que dius que està tan mobilitzat o que hi sou, jo cada vegada que vaig als actes de l'Assemblea, sobretot que tenen més a veure en tema de xerrades, conferències o amb el tema de petites manifestacions que anem fent per tot el territori, no l'acabo de veure. M'ho expliques? Sí. A veure, el jovent ens interessa la política, el jovent participa en política, però participem de maneres diferents, no? Està clar que, i es pot veure la Via Catalana, la V baixa, en tots els esdeveniments importants, els joves sempre hem estat allà i sempre hem estat actius. El que passa que potser les maneres de treballar, tal com estan plantejades a l'ANC, funciona per un sector d'edat dels 30-40 cap amunt, però als joves de 30 cap avall ens costa una mica més participar en aquest tipus d'actes. Però de totes maneres, jo estic convençut que els joves estan en aquest procés, els joves són imprescindibles, els joves som un puntal de tot això i els joves som la garantia que aquest procés arribi a bon port. Moltes gràcies, Oriol.